El taller de la màgia de la ciència va ser l'oportunitat perquè els nens i nenes a partir de 6 anys i tota la família descobrissin el fascinant món de la ciència experimentant i gaudint de les diferents branques que ens mostra des d'un punt de vista proper i divertit. L'encarregat de portar a terme aquest taller va ser Joan Conchelo, mestre especialista en divulgació científica que ens va fer, amb col·laboració de tots els assistents, diferents experiments tocant totes les varietats del que ofereix la ciència. Parlant de química, un dels experiments que es van poder veure va ser com fer pasta per elefants, en què es barrejava aigua oxigenada o científicament coneguda com pròxid d'hidrogen, aigua destil·lada, sabó i iodur de potassi. I ara aneu mirant la temperatura. El resultat? Una reacció química que pot arribar fins als 65 graus centígrads. En quant a la física, va fer diferents comprovacions del que passa amb una cinta tallant-la de diferents maneres o quina és la distància més curta per anar d'un lloc a un altre del planeta, que en un mapa pla sembla una recta, però realment aquesta és la distància més curta, per una simple raó, que la Terra és esfèrica. Per acabar, la diada ens ha fet d'una demostració de la propagació del so a través de l'aire i de les seves ones estacionàries, amb foc, que segons la intensitat donada per un senyal sonor feia un tipus d'ona diferent. Aquest taller ha estat realitzat amb la col·laboració del Cosmocaixa.